Surten a licitació les obres per condicionar el castell de Vilaseca com a sales d'exposicions. Es tracta d'una actuació per adequar l'espai perquè pugui acollir mostres de quadres d'art i que arriba amb retard. La Fundació d'Art Contemporani Català Vilacases havia previst instal·lar-s'hi aquest passat estiu, però el calendari no s'ha complert. Ara surt a concurs el contracte per valor de 96.000 euros que ha de permetre habilitar tres espais on s'hi exhibiran diverses exposicions itinerants del fons de la Fundació. Principalment s'han de solucionar aspectes tècnics d'il·luminació i seguretat. Ara es calcula que la primera exposició es presenti durant el mes de febrer.